Hem arribat a Gjirokastër, estem. Gjirokastër és un petit poble que es troba més al sud d'Albània, per tant ja pràcticament travessat tot Albània amb transport públic, estem bastant al sud ja. I és un poble així bastant maco, que l'han convertit en mig museu, és un poble museu, que se'n diu. I demà al matí el visitarem, ara hem arribat aquí, no sabíem on dormir, hem trobat un càmping, l'hem buscat, i bàsicament és un puto camp. I mira, ens han donat una taula, estem aquí amb dues cadires, i és així, no és un càmping, és literalment un camp, sí. Acamparem segurament per aquí, no sé, entremig d'aquests arbres, i allà al fons veiem tot aquest poble d'aquí, és Gjirokastër. La part que és més maca, més del centre, està una miqueta més amunt, i allà hi ha un castell, però això ja ho veurem demà. A més, demà ens hem de llevar bastant d'hora perquè no només volem visitar el poble, sinó que no tenim transport. Demà, en teoria, volem anar cap a Grècia, ja, i no sabem on hi ha els transports per anar fins a Grècia des d'aquí. I, per tant, no anirem a dormir gaire tard en aquest camp de... Què deuen ser aquests arbres? No sé, no he entès res, no sé què. Avellaners, no sé. No tinc ni idea, bueno. Sí. Ah, això sí, el viatge en bus fins aquí ha estat molt maco. El paisatge era molt xulo, muntanyes nevades, rius amb l'aigua superblava, ple de camps verds, o sigui... Bastant guai, sí. Molt xula aquesta zona. Hauria molat fer una ruteta per aquí a peu. Bon dia! És el primer dia amb tenda que ens llevem d'hora i que no ens llevem pel puto sol. Sí. Perquè és el dia que dormim més ben tenda. Sí? Sí. Bueno, és un camp màgic. Exacte. Aviam, tenim aquí les tendes i acabarem de desmuntar campament. Yes, bitch. Vamos. Visitar una mica el poble de Gjirokastër. Gjirokastër! Curiós nom. Sí. I volem que aquesta tarda, migdia tarda, ara són 11:15, doncs cap allà a les 2, no? Seria més o menys cap allà a les 3, marxar direcció cap a Grècia. Què passa? Que aquí els transports a Albània, els horaris, online els trobaràs i has d'anar demanant. Però com que no entenen l'anglès, li estem intentant dir a la gent del bus que si hi ha més busos que vagin en direcció a Grècia, i molts et diuen que aquest és l'únic perquè l'agafis. No sé, però també és complicat perquè no hi ha una estació de busos. Simplement tu trobes un bus per allà al mig de per allà a la carretera, allà, O sigui, i apanya-te-les. hem trobat el lloc perquè el tio del càmping ens ha portat fins aquí. Sí, ens ha dit... I ho ha anat preguntant. Però fins i tot ell, que és del poble, ha hagut d'anar preguntant a penya, perquè s'ha parat a 3 llocs per dir, és aquí. Sí. Bueno, per anar al centre històric... La pujada, Déu. Sí, s'ha de pujar bastant. Bueno. Hem arribat al centre històric del poble. Esperem aquí fer un cafè. Ara podem preguntar a veure si ens deixen deixar les maletes aquí un rato. A veure si podem anar a voltar sense maletes. Okay. Em sembla bona idea. Aquest poble, mira, a més de ser maco de per si, i a més tenir un paisatge xulo perquè està enmig de les muntanyes, a part de tenir aquest casc antic i un castell, també té un castell que també és xulo, també és bastant històric. Dintre de la història d'Albània, aquí han nascut dues persones molt importants per la història d'Albània, en aquest poble. És l'origen del dictador comunista, Enver Hoxha, va néixer aquí. És potser les figures més importants d'Albània del segle passat. I també ha nascut aquí l'escriptor més important internacionalment d'Albània, que es diu Ismail Kadare.
és el més famós internacionalment. Aviam, tampoc no és un escriptor famosíssim, però dins del que és el país d'Albània és el més famós. Oh. Què fem ara? Ara vaig massa lliure, ara no sé què fer. Ara vull pes. Algú que moni quilos. Jo aniria primer al castell. Segurament. Aquí ja teniu nostàlgia. El túnel Nostàlgia. I què... Hòstia! És una botiga? Sí, és una botiga. Hello. It's museum, no shop. Shop, okay. 73 meters. Long a coma. Long a coma. Ok. €1 per person, entry, or 100 meters. Què vols fer, entrar? Historic communism and before historic communism. Ok. Vale, hi podem entrar, no? Sí. Ok. Vaya turistrap hem entrat. Ens hem fotut amb un túnel que diuen de l'era comunista. Això és només museu, però és museus d'antiguitats, no? Aquí hi ha bitllets antics. I allà hi havia coses otomanes, deia. Tot això... Years old, 150 years old, 700 years Tot això old. són- Stone for café, stone flour mill. Flour mill. 600 Fusils. years old, Perusa otomana. Okay. Oito, 200 years mira, un Lemberhocha. It's okay. Més o menys, mira, gorra comunista també. Medalles comunistes. Que té 70 metres. Tu, sort que no hem entrat aquí amb les motxilles perquè a la que ens girem destrossem mig túnel, Això sí, ho sabem, es va acabar el 1972, aquest túnel. Es va construir, crec, i a mà, ha dit, a mà. No ho sabia. Feien així. Ha dit que feien així. Perquè les pales les tenien aquí dins, no? Les van deixar aquí. Se les van deixar a dins, les van trobar. Mentre anaven fent així, es van trobar la pala. Es podria haver estalviat molta feina. Uf, això per què? Cuinar paelles. I això per fer ous? Sí. Ah, clar, fiques un ou a cada... Oh, molt bé. però podria ser. Mira, diu, antic equifipans. Aviam, els cartells tampoc t'orienten massa. Aquí s'estan quedant de giros. Military Modern amb un Action Box, Hòstia! Sí, no? És el típic del Call of Duty, Sí. Antic coffee grinder. Ah, sí. L'agafes per aquí i vas fent. O si també et vols pues, amanir el porret, també ho pots fer-ho. Enxanxest, O sigui, perquè... Me pensava que sortia, Està cridant, Ember, Hocha. Sí, ja ho veig aquí. M'ha saludant, Mira. Hola. Deixa'm. Com ha fet el que vas quedar? I aquí dins del túnel aquest es quedarà per un bon rato. Al museu, que són museu ara per culpa del fred. Hem entrat al castell, són 4 euros més o menys per persona. Les làmpades són Sí, de sí. l'època? No ho sé, però... Hòstia, em posa, amb aquests canons aquí. El que els agrada molt als països és fotre canons i coses de guerra a tot arreu. Perquè allà a Montenegro... I a Sèrbia. A Sèrbia hi havia un museu militar allà al mig de la fortalesa. allò era Sèrbia. No? Sí. Joder. Allà a Sèrbia, és que posem per tant llocs que ja se'n giren. I tal. Els dos tontos aquí anant amb el mòbil a la mà tot el rato gravant, Ai. Perdona, no seràs tu influencer, no? Tu seràs influencer? Però Jo no influencio ni... Que aquesta zona d'aquí és el casc antic, que és més xula, i més a baix, llavors baixa de cop i aquella zona ja és, és normal. La ciutat vella, ojo que no era petita, No, puja fins allà dalt. Puja fins allà dalt. Sí, sí. Nosaltres hem acampat. Oh, sí, ha d'estar... No, em sembla que queda cap a darrere. Sí, bueno, amb alguns camps d'allà per allà al darrere, sí. Realment ha valgut la pena, venir fins aquí. Sí. Hola. Ui. Perdó d'anar a fer una foto. Sí, que val la pena. Sí. Si mai veniu a Albània, aquesta zona del sud
espectacular. Sí, per lo que hem vist també venint en bus i tot això, és molt, molt xula. Si us agrada acampar i aquestes coses, jo crec que acampar aquí és pràcticament gratis. Nosaltres ho hem fet perquè anàvem a última hora i tot això i volíem un lloc ja, trobar el lloc directament, però jo crec que aquí pots acampar a qualsevol lloc així, al costat del riu, vas acampant, vens aquí, visites Girocastre... I és que no et diuen gaire res, no sé que et trobis el típic amb mala llet, però... No. L'altre dia, per exemple, que ens va pillar la policia dormint allà al mig del carrer, era Montenegro, però bueno, si fa o no fa. Sí, allà dalt la muntanya, no? Sí, no ens va dir absolutament no va dir res de les doncs. motxilles, només va dir passaport i ja està, només va preocupar per si havíem creuat la frontera il·legalment i ja està. Jo crec que aquí a la gent li importa poc si acampes o no. Sí, els importa poc, no hi ha tantes restriccions amb alguns temes. Per exemple, quan ara hem vingut del matí, que ens hem llevat i tot això, hem recollit, hem aixecat el campament, llavors el tio d'allà al camp ens ha portat amb cotxe fins al centre. Hem pujat al cotxe i em anava a lligar el cinturó i diu, no. I diu, no fa falta lligar-se, és igual. Lligar-te, què és això? És de dèbils. Sí. No, però a més, amb el cotxe fan el que volen, perquè el tio anava parant al mig de la carretera, baixava, anava a preguntar coses... Sí. Vull dir, fan el que els hi rota. Sí. I ens ha regalat una bosseta de glans. La tinc aquí a la maleta. Aviam. Ja està. Toma llamp de bossa de glans, nana. Com es menja això? Si algú sap com es menja això, que ens ho digui, perquè no en tenim ni idea. Una crema de glans, un pastís de glans. No sé, o és com... Bueno, o potser són com avellanes, Potser no? ens ha fet un indirecte i ens ha volgut dir esquirols per parlar en castellà al principi del nostre canal de YouTube. Esquirols! No ho sé. Aviam. Sí, són avellanes, avellanes allargades, podríem dir que són. Però no ho sé. Ja et dic, jo els cops que n'he menjat els he de dintre plats, fets. I no sé ni si me'ls menjava, si era per donar gust, però era molt petit, no me'n recordo. Ja. Molt bé. El castell és molt xulo, Sí. Continuem la visita. Ens hem fotut a les sales secretes del castell, Sort que en Joey porta el superlot. Sí. Home, sí, està fresquet, Hòstia. Que ha prohibit drons, Qui l'està controlant? Ara, ens pararem a dinar en aquell lloc on hem deixat les motxilles i a la tarda, migdia tarda, aviam si trobem algun transport que ens porti cap a Grècia o almenys cap a l'últim poble d'Albània abans de creuar la frontera a Grècia, que és Kakavie. ¡Una cacatúa! ¿Cómo hace la cacatúa? Molt bé, Albània. M'ha agradat bastant, aquest país. Hi hem estat poc, però l'hem recorregut tot i m'ha sorprès bastant. La gent d'aquí als Balcans, tant Montenegro com Albània, l'he trobat... Maquíssima, tio. Sí, una gent molt acollidora, molt humil i mira que té certa mala fama al nostre país, perquè potser té mala fama per el tema de la màfia albanesa i tot això, però aviam, és un estereotip que és totalment erroni. Quan arribes aquí a Albània... Sèrie segur que hi ha, i segur que hi ha mala gent Sí, igual que però, en els països. clar, exacte, però no hi ha cap problema. I tothom t'ajuda. Si estàs perdut en un bus, algú que no coneixes de res t'agafa i et diu què busques? Ja, Què exacte. necessites? Et veu una mica perdut i et venen i ja, què necessites? Què on has d'anar? Jo crec que amb temps ha de ser guai fer de Tirana fins aquí a Girocàster. Sí, no? Perquè anàvem passant per llocs molt macos. Mhm. I tot el rato era Sí. com una vall. És com tot una vall rara tot el rato. Sí, entre dos serralades, sí. Que vas per allà i és xulo. Molt bé. Aprove. Sí. Approve.
Hola. Hola! Ja estem al lloc de dinar. Ja hem arribat al lloc per dinar. I a dormir també, pel que sembla. Això és de lo millor que he provat en el viatge, de moment. És un postre que és amb llet, així com iogurt... Sí, llet condensada, més o menys, amb canyella i figues, com una mica dissecades. I a nous, a dins. Està tremendo. Es diu Oxaf, és tradicional d'aquesta zona. Està boníssim. No tinc el pijo, però em menja molt, la veritat. Aviam ara si tenim sort i trobem un transport. Sí. Cap a la següent destinació i al següent país. Un de barato. Gris. Un transport i serà, però barato... Hola! Hem aconseguit transport al final. Anem fins a la frontera i després fins a Grècia. Entrem. Ens ho trobarem allà. Super. Estem a la frontera. Passant fronteres com si fossin pobles. Aquí vas més ràpid a peu que anant amb cotxe. Sabia que hi hauria tant trànsit en aquesta frontera. Estem com ara entre dos països. Estem entremig de res, ara. Com està alta mar. Ja hem arribat a Ioannina, ja estem a Grècia, la ciutat que està doncs, més a prop d'Albània. Ioannina. Estem. Sí, Grècia, el 10è país pel que passem ja durant aquest viatge. I portem un mes i mig de viatge. Ara estem a l'estació de busos d'aquesta ciutat. Jo ara aniré a imprimir uns tiquets, els que tenim, els bitllets de busos i de trens que tenim durant aquest mes, i després anirem a buscar un lloc per acampar. Sí. Porto aquí el carpesar per guardar els bitllets i aquí un disc dur per imprimir aquests bitllets perquè aquí a Grècia els transports, almenys per reservar, és una mica liós, no només perquè les webs estan amb alfabet grec i no s'entén una merda, res, no s'entén res. No només això, sinó que tenen diferents companyies, depèn de la regió on estàs de Grècia. O sigui, si tu vols anar d'un punt a l'altre, hi ha busos que no hi arriben, o n'hi ha que sí, n'hi ha que no, n'hi ha que van d'un lloc a un altre i has de fer transbord, per tant és una mica liós. Algunes webs et demanaven de tenir-lo imprès i he pensat, doncs mira, els imprimeixo tots els que tinc fins ara, així ho tenim tot en físic també, per si de cas, i ale. He vist que hi ha una impremta aquí a prop i aniré a veure si està obert. Ara que m'hi he fixat, està tot bastant tancat, No sé si és perquè és Pasqua o una cosa així, però tancat. Està tancat. He vist que hi ha un parell més cap a baix, aviam si arribo i està obert, però ho dubto perquè està fins i tot les farmàcies tancades. Crec que és el pitjor dia per anar a fer recados, aquí a Grècia. Només estan oberts els bars. Per tant, he anat a donar una volta per la ciutat, simplement. La deambulació per Ioannina. I ja està, amb una carpeta a la mà. Simplement anant així. Anar mirant portes tancades, quatre establiments d'impremtes tancats. Ha sigut una missió secundària una mica estranya i avorrida. Tornaré ara a l'estació a veure com està en Joel, si potser està dormint al banc o el que sigui.
perquè ja porto mitja horeta aquí donant voltes per aquesta ciutat. Amb el que porto de petita caminada per aquí en aquesta ciutat ja m'han intentat interactuar 4 vegades amb grec. Crec que passo bastant ara per un local perquè vaig aquí amb una carpeta a la mà, així caminant, sembla que vingui de treballar. Així que si mai voleu passar-vos per un local en algun país, carpeta a mà i anar caminant com si vagi de treballar, com si fossis, jo què sé, un inspector d'Hisenda o una merda així. Això sí, va malament en els països que no et saps l'idioma perquè heu de dir sorry, és all English. I ja està. Mira qui hi ha allà, que no s'ha mogut de lloc. Hola! No, està tot tancat. Jo crec que perquè és Pasqua. Són dilluns de Pasqua, és una cosa això. Bueno, Catalunya es pot dinar, però no sé què. Però Catalunya va ser la setmana passada. Sí. O l'altra, no ho sé. Quin dia són? Vaja. 13, no va ser la passada. Sí, però aquí si són ortodoxos no van amb una setmana de retras. A Sèrbia era ara, que eren ortodoxos, o sigui que pot ser. Doncs sí, clar. Aquí a Grècia també són ortodoxos, per tant, la Pasqua la fan una setmana després, igual que a Sèrbia. Sí, 4 impremtes, totes tancades. Així que he anat a fer una mica el turista i ja està. Val la pena, Joanina? Home, hi ha algun passeig que encara està bé, però aviam, normalet. Bueno, pues res. Sí, ja està, bueno. Acamparem aquí, amb hamaques, amb aquests arbres, Punt d'acampar, amb hamaques, i aquí hi ha escorpins. Tu no et fiquis a dins la hamaca, cabron? Mira te'l. És que no sé si aquest és verinós o no. És possible, no? Ok. Ja? Si vull fer un sàndwich d'escorpí. És petit, més. Vale, he fet el sàndwich d'escorpí i el diré a deixar a un altre lloc. He pogut agafar com amb unes pinces improvisades. Vinga, bona nit, Bona nit. Bon dia, Grècia! Bon dia. Anem tard. Bueno, sí, hem d'agafar un altre bus fins una mica més al centre de Grècia. Anem una mica justos perquè aquí hem canviat l'hora. I a mi al mòbil no se m'ha canviat l'hora. O sigui, encara vaig amb l'hora d'Europa Central i aquí a Grècia ja es va amb una hora abans. Ja és hora de l'Europa oriental. Aquí, per tant, s'ha llevat una hora tard. Primer cop que canviem d'hora en aquest viatge. Bones! Bones. Ja ve l'avió! Hem arribat a l'hora al bus. Sí. I anem direcció cap a més a l'interior de Grècia, com hem dit abans. Anem a Grevena i anem allà simplement pel fet... Perquè sí, perquè no hi havia bus directe on volem anar. Sí, mira, i mira que el lloc on volem anar, que és allà als Meteors, que hi anirem demà, està relativament a prop d'aquí, però no hi havia connexió. És que literalment jo crec que passarem de camí. O donem la volta per dalt? No, perquè anem cap amunt i després amb l'altre haurem de tornar a baixar. Jo avui vaig a estirar-me, ahir em vaig comprar un e-book i a llegir tot el puto dia. M'acabaré el llibre. Mira, bueno, és un bon passatemps. A vegades toca descansar una miqueta, no? Sí. Estem al Silent Hill. Un cop i volta. Ateneu.
No sé si és boira o és... Ni idea, però ha set de cop. Fins ara hi havia unes vistes espectaculars. Absolutament ple. Vaya locura. Hola! S'han anat a imprimir tiquets de transports. Aquesta vegada sí, Ara ens trobem a Grevena, que és una població al mig de Grècia, bastant al nord, a la regió de Macedònia Occidental, i que és més petit Que el nostre poble. que el nostre poble, que Torelló. Té 12.000 habitants. Sí. No, està ple de camps, muntanyes pel voltant on es pot acampar, així que avui acamparem per aquí i demà ens en anem cap a una mica al sud, cap a Meteora. Segon dia que ens intentem treure de sobre els l'ex-albanesos, que en tenim molts. No hi ha manera. Ahir vam voltar, però al ser Pasqua, suposàvem que era Pasqua, estava tot tancat. I avui he anat aquí a Grevena, al mig. Bueno, quasi bé l'he traçat tot, però és petitó. I he anat a un banc, m'han dit que res, i després he anat al Banc Nacional de Grècia i m'han dit que l'ex-albanesos no n'accepten. No sé per què, però no els agraden els l'ex-albanesos. Farem puré de patates amb una mica d'avellanes passades per la paella i veurem el Barça com remunta l'Atlètic de Madrid, Ja ves. Estem acampats allà al darrere. És un camp que està just al costat de l'estació. Sí, perquè demà a les 9 hem d'agafar el bus. I no volem anar molt lluny perquè si no... I no hi ha gaire lloc més per acampar aquí, tampoc. Bueno, Era això o dormir a l'estació. perfecte. Però la tia que treballava a l'estació ens està mirant malament, ja. Perquè portava moltes hores allà dins. Molt bé. Bona nit.